Ja és hora, i més després de la enorme vergonya que hem patit amb la resolució del cas Juvillà en el Parlament de Catalunya, ja és hora de dir algunes veritats o de desfer algunes mentides. La primera i fonamental, la frase que ens agrada molt de repetir: el Parlament és l'òrgan sobirà del poble de Catalunya. Primera mentida, primera fake. No és cert. Tenim un Parlament de fireta, on els nostres diputats van a jugar a fer de polítics, sense pràcticament cap poder executiu ni poder legislatiu, i amb una incapacitat absoluta, absoluta, per mantenir la defensa dels drets nacionals del país. El Parlament de Catalunya ha esdevingut una broma, una fake news, i la darrera ha estat, sens dubte, la piconada ha estat la decisió que es va prendre amb el cas Juvillà. Aquella frase de l'acord del Parlament que diu: havent examinat l'acord de la Junta Electoral Central del 27 de gener de 2022 de retirar la credencial del diputat Pau Juvillà i Ballester, en atenció que aquest acord anés a dictat per un òrgan de naturalesa administrativa, és d'executivitat i executorietat immediates, aquesta resolució és una punyetera vergonya. Ho deia el exvicepresident de la mesa, Josep Costa, amb un tuit demolidor. Benvolguts parlamentaris, els actes administratius o judicials, per definició, no són ni poden ser executius en l'àmbit del Parlament, que és un poder legislatiu, sense carregar-se la separació de poder. I deia, el que heu aprovat no només és una submissió vergonyosa, és una aberració jurídica. Per tant, primera fake news, deixeu de mentir. Hem d'assumir que tenim un Parlament que no pinta res, que pràcticament no pot decidir res excepte coses bàsiques i que està tutelat permanentment per qualsevol òrgan polític, judicial o administratiu de l'Estat espanyol. I a sobre tenim uns parlamentaris que davant d'una decisió com aquesta acoten el cap immediatament i a la primera de canvi, verbigràcia dels funcionaris també aplicats que tenim, assumeix qualsevol d'aquestes decisions que agredeix la sobirania del Parlament. És una punyetera vergonya. Tot això va començar, no ho oblidem, el dia que el Parlament de Catalunya no va gosar investir el president Puigdemont. I a partir d'aquell moment vam iniciar una carrera de despropòsits i de renúncies que ens van fer cada vegada més i més sotmesos, cada vegada més i més obedients, cada vegada més i més vulnerables i inútils. Perquè al capdavall, si no tenim cap capacitat de reacció de cara a l'Estat espanyol, som també nosaltres uns fakes. Repeteixo, la primera mentida. No, el Parlament de Catalunya no és l'òrgan de sobirania del poble de Catalunya. L'òrgan de sobirania del poble de Catalunya està situat abans en la monarquia, en la institució monàrquica, en el Congrés de Diputats, en l'executiu espanyol, en els tribunals espanyols o fins i tot en òrgans administratius com la Junta Electoral, que no passen els nostres representants. Aquella pregunta famosa de per què votem comença a tenir, desgraciadament, un cert sentit. La segona mentida que repetim com si fos una lletania és que tenim una majoria independentista al Parlament de Catalunya. No sé què vol dir això. Majoria independentista, pel que fa als vots segur, però actuant com a tal, des de les èpoques més nostrades del pujolisme, no havíem tingut un govern tan autonòmic com el que tenim ara. Vivim en una absoluta pax autonòmica, que òbviament és la pax dels cementiris. No hi ha cap dels partits que governen que actuïn com a independentistes. Uns més que menys. És evident que la submissió a la que finalment s'ha abocat Esquerra Republicana és absolutament patètica. Fa molt de temps que va dir: prou, em torno a la via autonòmica, em porto bé, faig de nen obedient i acoto el cap. I a partir d'aquí a fer de progre les Espanyes i sostenir el PSOE. Però és que la CUP tampoc no sembla que tingui cap capacitat de reacció. Amb el cas Juvillà s'ha demostrat. Feia més d'una setmana que resulta que estava ja suspès i tots calladets i assumint-ho i menjant-s'ho. De fet, ell no ha vingut mai més al Parlament. És cert, està malalt. Però és evident també que la situació la CUP la coneixia. I tanmateix, acotats. I a JxCat hem tingut una presidenta molt valenta, que ha dit grans coses, però s'han quedat en paraules.
Tota l'actuació de la presidenta Borràs, que semblava una gran cosa, ha acabat en fum. I quan tu utilitzes grans paraules i grans frases i sembles, diguem-ne, que estiguis aplicant l'èpica i després et quedes amb una lírica fluixa, fas un... És com un pet, un desastre. De manera que potser sí que tenim una majoria independentista al Parlament de Catalunya. Però, perdoneu, actuar com a tal? Feia molt de temps que no veia un Parlament tan autonomista com el que tenim ara. I finalment, o l'altra mentida, estem en un procés de resistència. No, no, no. La immensa majoria han deixat de resistir i finalment s'han acoplat a la nova situació. Aquí només resisteix l'exili. Només resisteix l'exili. De fet, és en l'exili i en el Consell de la República on sembla que podem tenir alguna esperança. Però els que ens estan governant, heu vist la que més havia de resistir, Laura Borràs, menjant-s'ho amb patates? Els de la CUP, els antisistema, menjant-s'ho amb patates? Esquerra, que fa temps que s'ha menjat la patatada sencera? Aquí no resisteix ningú. Quatre irredents i l'exili, que aguanta. Aquesta és la veritat i aquestes són les mentides. No. El Parlament de Catalunya no és l'òrgan sobirà del poble català, o és Espanya. No, no tenim una majoria independentista perquè no actua com a tal. I no, no hi ha ningú que resisteixi. Desgraciadament, això és el que tenim. Aquestes són les veritats i les mentides.